Radio Evos presenta Cultura a l'aire amb Carla Boix, Rafa Boix, Neus Benavent i Marta Zeid. Hola a tots i benvinguts a Cultura a l'aire. Així estem avui amb un programa nou. Bueno, avui és un episodi molt especial perquè anem a fer un especial soles parlant de Stranger Things. Anem a fer una xarra i tal, i anem a comentar un poc el que ofereix la sèrie i coses així. No espero que us agradi. I per a tots aquells que ens esteu mirant en YouTube, espereu-vos fins al final perquè tenim una sorpresa preparada. Comencem. Una pregunta que jo no me l'he vist perquè vaig començar un capítol i no m'ha agradat. De què va exactament? Que me parlen un muntó però jo no... A veure, és que no t'ho sé dir bé, és que m'estic començant la segona temporada. Millor que t'ho diga la meva companya Marta. Jo t'ho dic tot, tu lo que necessites de Stranger Things, jo t'ho conte. Conta. Pues mira, la primera temporada trata de uns xiquets que són amics, o sea, que són Dustin, Lucas, Will i Mike. Després, estan tots jugant a Dragones i Mazmorras, que és un joc que és prou important en la sèrie. Estan tots jugant a Dragones i Mazmorras en el sótano de Mike. I entonces Will se'n va a casa en bici. Què passa? Que a mitad de camí Will se perd. Tota la primera temporada és buscant a Will. Què passa? Que aquest xiquet no s'ha perdut perquè sí. Se perd perquè n'hi ha un món del revés que te conten al principi de la sèrie. És una còpia del món real, però com... tal qual diu el nom, Upside Down en l'original, Mundo del Revés. És el seu món, però en un lloc està tot roig, té tot monstres raros, és increïble. Els monstres principals són els Demogorgons i pues, resulta que un Demogorgon ha seqüestrat a Will i tota la primera temporada és buscant a Will. La segona temporada, no vaig a dir spoilers per a la gent que vulgui veure-la, que la recomano molt. La segona temporada és pues continuen l'aventura, com l'espècie de grup d'amics que ja han fet, que bueno, no he parlat del personatge més important possiblement de tota la sèrie, que és Onze. Onze segurament la coneixeu encara que no hàgiu vist la sèrie perquè és la xiqueta calva, és veritat. Pues és una xiqueta que en la primera temporada té 11 anys, al final en l'última ja té 20, l'actriu té 21. 21. El personatge té 16. Però sempre fan així. Han passat 10 anys entre primera temporada i última. La primera va ser 2016. 2026 l'última. La cosa està en que la xiqueta pues, té poders, ha vingut d'un laboratori, la seva història te la conten en la primera temporada, jo no vaig a contar-la, si voleu saber-la, vegeu la sèrie, molt xula, en Netflix. Sí, jo també l'estic mirant i m'agrada molt. I antes de que passi una cosa, què és un Demogorgon? Perquè jo, la forma i tot, sé el que és d'això de Funko, de fotos i de tot, però què és exactament? Un dimoni, un bitxo, un Mira, què? pues és com una espècie de monstre que n'hi ha en l'Upside Down. És un monstre que viu ahí baix i quan se comencen a obrir portals, per lo que siga s'obrin els portals, tu sí, per la sèrie ho entens, s'obrin portals i estos bitxos comencen a eixir al món real. Què passa? Que això són bitxos increïbles, increïblement grans, de 2 metres, que tenen una força increïble, destrip, o sigui, te maten a tot el món, se mengen a la gent perquè si has vist el que és, tipus, té la forma, se menja, obri la boca i te mata. Entonces, claro, és un perill per tot el món. O sigui, si ell se posa poden matar a tot el món perfectament. És molt difícil matar-los. La tercera temporada trata del mateix grup d'amics. Apareix Max, que és un personatge que apareix en la segona temporada, i el seu germà, que també són molt importants per la trama. En la tercera temporada obrin un centre comercial i esta és una temporada que és prou diferent i és una temporada que o t'encanta o la odies. Jo personalment m'encanta, però molta gent diu això perquè l'estil sembla un poc de lo que és la sèrie com a tal,
la sèrie, la gràcia que té és que és una sèrie juvenil que trata de xiquets i d'adolescents, però no està dirigida a xiquets. Està dirigida, és més 16, però jo què sé, en 12, 13, 14 la pots començar a veure, però els personatges tenen 10 i 11 anys en la primera temporada, doncs no són per xiquets de 10 i 11 anys. És una sèrie que és així, és entretinguda, està molt bé. Després també te parla prou, la tercera temporada parla prou de lo que és el problema per a tot el poble, les tendes. Entonces s'enfronten a un problema molt gran que és que els comercis xicotets del poble no poden competir en un centre comercial tan gran, en tendes grans, i comencen a tindre que tancar i tal. Després també se veu molt l'amistat entre els personatges, que està molt bé. I bueno, passen moltes coses. En la quarta temporada ja és com que tot el món se va unir més, en la quinta passen moltes coses en tot. No avorrís res, el final dona molt que parlar, jo no vaig a dir res, cada un té la seva opinió, però és una sèrie molt bona i molt recomanable. I també diuen que la última temporada, com que no està acabada o algo. No, a veure, el que passa és que jo no vaig a fer spoilerar ningú, però la última temporada acaba en un final un poquet. Tots sabien que tenia que morir algo important, perquè això estava claríssim. Com en totes les sèries. Claro, en totes sol passar sempre el mateix, jo no vaig a dir que hagi passat o no. Sempre mor un personatge molt important que ens dona pena a tots, però al final dius, bueno, però ha servit per salvar-los a tots o algo així. Entonces, pues claro, pues és lo que tenia que passar. Però a molta gent no li agrada tant el final perquè creuen que l'han fastidiat un poquet, han fastidiat la sèrie, han deixat moltes coses obertes que tindrien que haver-les explicat i les han deixat perquè sí. Per exemple, en la primera temporada l'Upside Down és tòxic, tu no pots anar a l'Upside Down sense un tratge perquè l'aire és tòxic i de fet n'hi ha personatges que quasi moren perquè inhalen aquest aire i vamos, això és super tòxic. Però de repente en la segona temporada ja no és tòxic i ja no torna a ser tòxic, tot el món entra ahí quan li dona la gana. Això és un poc raro, però bueno, n'hi ha molts fora de guió. Però bueno, no passa res, val molt la pena perquè la sèrie és increïble. Jo, per exemple, en canvi l'estic veient, encara no me l'he acabat. M'està agradant molt, també sobretot per la intriga que te dona en alguns moments sí. I a voltes també la relació que tenen els amics te veig molt mona. És molt bonica. I a mi el rol que té cada uno... Claro, està molt bé. A mi el que m'encanta és les evolucions de personatges. També. N'hi ha personatges que evolucionen molt. Per exemple, quin és el vostre personatge favorit? A mi, per exemple, jo tinc entre Dustin, Max o Steve. També Steve. Robin, Carla. també. El meu és Dustin, sí o sí, Dustin. Jo no l'he vist. Mira, jo no puc triar. És com si tinguera que triar entre els meus fills, jo no puc. Si tinguera que dir 4 mínim, perquè menys de 4 no puc, dos xiques, Max i Robin, Sí, jo també. i Dustin i Steve. És que són els millors. Bueno, a veure, és que Dustin és un amor de xiquet, és superdiferent, és supergraciós, és increïble. Steve és el que millor evolució de personatge té de tots. Ja. Mira que Nancy té molta evolució de personatge perquè passa a ser una xiqueta així molt pijeta, molt Perfecta. paraeta, a ser... Que bueno, ja ho sabeu, si heu vist Ja la sabeu. sèrie, és una xiqueta molt... Què dius, anda, la sola canvia. Però és que Steve, per mi, és el que més canvi té. Perquè en la primera temporada segurament te caiga mal, perquè és insoportable i és de niño pijo i de niño rico i que passa mal i que trata mal a tot el món, li Com dona igual tot. el típic xiquet que va de Claro, xulo. és que van de xulos per l'institut i és com que te dona ràbia perquè trata mal a tot el món. Però després, en la segona temporada, claro, ja veu que tota la fantasia que té de l'institut se l'està desmuntant. Ella li va mal en classes, a mi ja no li fan ni cas, i comença a estar obligat a estar en els xiquets. Dustin, Lucas, Will, Mike, Max, com va cuidar-los i tal, perquè sempre li dicen ahí de niñera. I és increïble, perquè tu el veus, té una amistat xulíssima amb Dustin, o sigui, són boníssims junts, i a partir de la segona temporada ja tenen un vincle increïble i Steve ja canvia, passa de ser el personatge més odiat en la primera temporada al millor personatge perquè tu li pots preguntar a tot el món, ¿vale? I tots te van a dir que li agraden molts personatges, però tots coincideixen en que Steve és el millor. Que al millor tenen diversos millors, però Steve està ahí. Sí, sempre. Exacte. I ja per acabar, això de Stranger Things, que n'hi ha gent que diu que és molt paregut a Harry Potter. Què opines d'això? Bueno, a veure, passa que això apareix tot en la quinta temporada. Jo no vaig a fer spoiler, així l'haig no és la quinta. Però si vols dir algo que se pugui relacionar, pensant que se mor algo important al final quan se va morir Dumbledore en la última. O se va morir... Claro, però ahí, per exemple, està que se mor... Bueno, això no fa ja spoiler, Harry Potter té molt de temps, llavors ha donat temps a veure-lo. Harry Potter en l'última pel·lícula mor.
Harry Potter. Harry Potter mor. Pues sí, després en Però, el fills... però ressuscita. Bueno, però este parra mor pa No, sempre. però, escolta, lo que és la cosa ho té. La cosa és que l'héroe, el protagonista, el principal, té que morir per sacrificar-se per tots i per salvar-se a tots, i en veritat és el que passa. Bueno, però en Harry després Potter, revivix. Sí, ore. en Harry Potter, se Harry Potter sacrifica. mor. Sí, sí, ja. El problema, o sea, bueno, el problema no, la cosa és que després ressuscita, però no ressuscita perquè s'ha salvat a tots. Ressuscita perquè ha fet un sacrifici per tots i Voldemort té el poder de tot. I entonces ell torna per salvar-los a tots una altra vegada. I la diferència és que ell no mor, però el sacrifici del protagonista està. Perquè ell se sacrifica, perquè diuen que si ell no, que si no va ahir perquè el maten, van a matar a tot el món. Ell se sacrifica per tots. La cosa és que després ressuscita per poder salvar-los una altra vegada. Això passa en moltes pel·lícules, moltes sèries, sempre n'hi ha... Star Wars, Harry Potter, Stranger Things... Claro, passa molt. Però això, coses que tu digues separeix molt Harry Potter, Stranger Things, n'hi ha alguna? N'hi ha una persona que ho va dir per TikTok i tot el món va començar a dir que sí, que no sé què, perquè en la quinta temporada Will, o sea, el villano de la quinta temporada, que és Vecna, comença a jugar en la ment de Will, que és el Com xiquet que Voldemort se i perd. Harry Potter. Claro, entonces diuen que se pareix molt a Voldemort i Harry Potter perquè ells tenen una connexió, se parlen telepàticament. L'única cosa és que uno pot veure el pensament de l'altre, no se pareixen en més, però han començat a treure similituds, pues al final és una saga que té molt de temps, té molta fama, moltes vegades ho han confirmat que s'han inspirat en aquesta saga per crear sèries i pel·lícules de tot tipus, llibres. Al final és un concepte que ja existia. Harry Potter el va popularitzar, però això ja existia, no el va inventar J.K. Rowling. Harry Potter és que a mi mira, a mi personalment m'agrada molt i és una saga que ha tingut molt d'èxit, és molt bona. Sí. J.K. Rowling se va currar molt, també en els llibres, n'hi ha que dir-ho. I el món fantàstic que s'ha inventat és una passada. Els animals, les criatures, els noms, també en general, o també els personatges com a tal. Per exemple, els gemelos Weasley sí. són un dels millors personatges, ja que fan un mogolló de bromes, per exemple, també Hermione, Draco Malfoy, per exemple, són molt bons. Bueno, ara que estàvem parlant de J.K. Rowling i tots els llibres que té i això, vos volia comentar que ara Salamandra, una edició de llibres, està traient els llibres de Harry Potter, que per ara està el quart, en una edició així més especial, més en il·lustracions, més detallada, més bonica, que està molt xula, que jo tinc els 4 primers, que ja cada volum va augmentant molt més el de llibres i és superbonica. Crec que la que te refereixes és la del pop-up, no? És que, per qui no sàpiga, els pop-up són els llibres estos que tu obris i tenen el paper, com que ix del llibre, saps? Que tenen... Sí, no? Sí. Pues mira, és que Salamandra és la que té principalment els drets dels llibres de Harry Potter, entonces han tret un munt d'edicions. Han tret l'edició normal, que és, jo tinc tota la col·lecció, però en Isa, després tenen una en portades més boniques. Tenen moltes en veritat. Tenen unes més recentes, les portades més boniques, més mones, així els personatges són molt bonicos. I se crec que sí que tenen tota la saga, crec. Però està la de Pop-Up que dius que has tret, sí. Han tret fins al quart llibre, està molt bé. Jo l'he vist en llibreries i tal i té una molt bona pinta, la veritat. Jo me l'haguera comprat de no ser pel fet de que jo ja els tenia tots, però... Jo més estic comprant ahí conforme van eixint, però això sí són cars, Claro. Hi ha molt que... És que el pop-up és molt car. La cosa és que ocuparà molt d'espai, no? Perquè el llibre com a tal normal, en pàgines, en lletra, xicoteta de bolsillo, ja és un llibre molt gran. No, perquè... és enorme. A mi, jo no sé, quan tinga tota la col·lecció, jo no se'm vaig a clavar, perquè si ja el quart és en gran i l'últim llibre van tindre que dividir en 2 pel·lis, jo no sé què van a fer quan traguin l'últim llibre. L'últim llibre no és el més llarg de tots. Lo de les 2 pel·lis va ser més per màrqueting, va ser per poder fer 2 pel·lícules, 2 anys diferents, i així no tindre més, guanyar més diners en 2 pel·lícules. Però no, el llibre més llarg és l'Orden del Fènix, que de fet... És el quart del quint, no? El quint. S'han queixat molt perquè quan tragueren la pel·lícula sempre han dit que la quinta pel·lícula és la pitjor, perquè el llibre té moltíssima extensió, moltíssims personatges, moltes coses, que en la pel·li no la podien clavar i no volien fer 2 parts a mitjà de saga. Això volien deixar per l'última pel·lícula. Entonces,
y llevaren un montón de trama i molta gent se queixa, però és que tampoc tenia moltes més opcions. Això que dius també de que han retallat moltes escenes, per exemple, els d'aquests llibres, literalment, el primer llibre, el de La piedra filosofal, el primer capítol ja no és en la pel·lícula. No, claro, n'hi ha un montó de Es que el primer capítol de La piedra filosofal és quan son tío, el senyor Dursley o com se diguera, se'n va a treballar i se troba coses rares, això en la pel·lícula no és. No, claro, retallen un montó d'escenes, però també és veritat que el llibre és enorme, o sea, han fet el que han pogut. Ja, però, per exemple, personatges com, jo què sé, Pips l'han borrat directament Claro. de les pel·lícules, i era un detall que està per darrere fent el tonto tampoc. Ja, però no ocupava molt. Ja, però és que també tenien que explicar la trama de Pips, tenien que... Sí que és veritat que han llevat moltes coses per poder acurtar un poc la saga i que no se fera tan pesa, perquè al final són 2 hores de pel·lícula i és una saga per xiquets. Entonces al final sí que se cansen un poquet. Ara li voldríem preguntar a Andreu què opina sobre Stranger Things. Hola, sóc Andreu i m'he vist totes les temporades de Stranger Things, la meva família, i la veritat és que m'he vist totes. La meva favorita és la tercera temporada i la quinta temporada, com a fan de Stranger Things, m'agrada el primer episodi, és dels meus favorits. També m'agrada l'últim de la primera tanda d'episodis que tragueren i la veritat és que al final m'ha deixat un poc no decepcionat, sinó que m'esperava algo més, perquè vinguent de Stranger Things jo m'esperava un final un poc millor, però la veritat és que jo quan vam dir lo de la Conformity Gate, la veritat és que m'esperava que siguera veritat, perquè tenia molt de sentit i li haurien donat un toc a la sèrie molt xulo. I per què la tercera temporada és la teua preferida? La tercera temporada de Stranger Things, bona pregunta, és la meva favorita perquè està ambientada en l'estiu que en Hawkins, després dels aconteciments de la segona temporada, bueno, que són prou importants en la sèrie, i en la tercera temporada a mi el que més m'agrada és la temàtica d'estiu que té, la relació que fan en Dustin i en Steve, lo dels russos, que crec que li dona una aportació a la sèrie molt bona, lo de la desaparició després de Hopper i la relació que té Mike en 11 després d'estar uns anys sense poder ensenyar-se 11 al carrer, i jo crec que Mike fa una evolució bona en aquesta sèrie i Dustin també, però a mi el que més m'agrada és l'últim episodi, crec que és dels millors perquè l'equip se divideix en distints apartats per intentar acabar en tot, i la veritat és que és la millor temporada per mi. Bueno, sí, el que has dit tu és el que estàvem comentant antes, que jo també havia dit que per mi la millor temporada és la tercera. Jo estava dient que jo crec que la tercera temporada és una que o t'encanta o la odies, perquè com se'n va un poc de lo que és la temàtica. Bueno, sí, la veritat de lo que és la sí. sèrie. Entonces, si t'agrada aquesta temàtica, pues te pot agradar molt, i si no t'agrada, pues no tant, però a mi m'agrada molt, sincerament, m'agrada. Sí. Per exemple, el de Scoops Ahoy, el de la xeladeria. Sí, això m'ha molt de risa. Claro, això. Quan se troben Steve i Dustin. És russos i tot, sí, Ja. estan molt bé. La veritat és que se divideixen molt, perquè per una part tenim no sé per què Dustin en esta temporada és com que se'n va més en Steve que en els altres. Perquè estan intentant resolver lo dels russos. També, té raó, però Claro. entonces com té més, per mi en la tercera temporada Dustin és com que fortaleix la relació que tenia amb Steve. Claro, entonces està molt bé. Sí, I són molt graciosos por los ja chicos. ves, és que són una dupla. Sí, sí. I una curiositat, sabeu que la gelateria és Skips Ahoy, O... Sí, Sí, la Scoops xeladeria és Ahoy. Scoops Ahoy. Que Scoops Ahoy que existeix en la Latinoamèrica. realitat. Ja, ja. Ah, sí? Han fet una per a la promoció de no sé quina temporada va ser, la Sí, tercera o la l'han quarta. creat i n'hi ha gent disfressats de Steve i Robin. Sí, és que per fer ahí. Fan gelats i de la tot. promoció de Estan l'última fent temporada. una promo increïble. O La sea, promoció de l'última temporada és una locura. Parlant de increïble. promos, què opineu què opines tu del final? sense fer spoiler perquè n'hi ha gent que no ho ha vist, però... Això de que n'hi ha gent que diu que seguirà, que no, tu com ho veus? A veure, els Duffer ja han dit que no va seguir. Ja. La veritat és que a mi és un detall que desafavoreix a Stranger Things, perquè Stranger Things és una sèrie que no se conforma en el conformisme, sinó Sí, que vol tal qual. acabar-la tal qual, però no vol a conformar-se, me referís a lo que he dit antes. El final, ni més ni menys. És que a part, si ho viste el documental, tu l'has vist? Un poc. Vale, No t'has me l'he acabat. fijat? N'hi ha un moment, és un poc friki, a veure si ho donar compte, vale? Però
Hi ha un moment que estan ells en els ordinadors i en els ordinadors se veu que tenen dos pestanyes de Google de ChatGPT obertes i una de Reddit quan estaven fent el final. I n'hi ha molta gent que està criticant-los no sols per això, sinó perquè ells mateixos diuen que mentre estaven gravant l'última temporada anaven escrivint el guió el dia antes de gravar. O sigui, els guionistes no sabien res, la gent de producció no sabia res, i no era moltes vegades com fan de no dir-li res als actors si graves diversos finals perquè no facin spoiler. Per això ho fan moltes vegades en Marvel i tal. Però és que així ningú sabia res, o sigui, els propis hermanos Duffer començaren a gravar l'última temporada sense saber com anava a acabar. Això és un detall que, com ha dit Marta, jo crec que desafavoreix a la sèrie. Claro, perquè... al final li estàs donant un mal final a una sèrie molt bona, entonces al final la gent se va quedar en el mal final. No. És que al final, la última batalla me deixa un poquet... Claro. Els Demogorgons on estan? Claro, on estan? No té molt de sentit. Si en la sèrie n'hi ha una temporada dedicada als Demogorgons, Sí, i de repente... ja, és que veig un final que l'han fet molta pressa. Claro. Sempre pot passar, per exemple, com ha passat en Harry Potter, que fa uns anys van treure una novel·la nova, o ara, com hem comentat abans, li van treure una sèrie, sempre poden treure una... Ja no igual continuació, no, però com una novel·la a part, una pel·lículeta... No sé si ho sabeu, van a treure més coses. Sí, sí. Sí, van a treure d'ací poquet una sèrie animada que passa entre la... No sé si era segona i tercera o tercera i quarta. Segona i tercera, Segona i crec. tercera. Vale, una sèrie animada de lo que passa més o menys ahí i tal, lo que passa en aquest estiu, perquè, claro, ahí està passant de la segona, ja estan tots bé, o sea, acaba el final bé, i en la tercera ja estan tots en estiu i tal, però ahí falta un tros, i això és lo que van a fer en la... Claro, la primavera, pues, i ese tros van a fer en la sèrie. I després volien fer una sèrie, tipus lo que estan fet en Marvel, que han fet un muntó de sèries i pel·lícules a part de tots els personatges. Volien fer una sèrie com de Nancy. Jo ja tinc ganes de veure-la, perquè Nancy és un personatge que també evoluciona molt. Junt en Steve, jo crec que és el que més evoluciona. Steve més, però Nancy també evoluciona prou. I té una evolució de personatge molt bona, o sigui que veurem el que... Crec que estava situat més o menys entre tercera, quarta temporada, que més o menys és quan ella està en lo del periòdic i tal, me pareix que està molt bé. A mi m'interessaria veure-la. Lo que diu vosaltres és relatos del 85, no? Sí, això és el que diuen que volen treure. I després, els hermanos Duffer van confirmar que no van a fer una altra nova a part d'aquestes dos, però que volen fer una de una història que passa en un poble proper de Hawkins, però que no és Hawkins, i o sea, al mateix temps, en aquesta mateixa època, però en un altre poble. Sí, se comenta. Sí, se comenta en els hermanos Duffer digueren que en la final de la sèrie Hopper i Byers, Byers volien anar-se. Volien mudar-se, sí. Claro, perquè tenen les filles graduats. Claro, de la universitat. Ja tenien més llibertat. Claro, i volien mudar-se. Pues ahí està la cosa. Estava llegint ara una notícia que publica Skyr, crec que siu el diari, que diu que Stranger Things tindrà un spin-off nou dintre d'2 anys en el qual no se sap absolutament res, però que s'ha filtrat que possiblement siga. I que l'únic que se sap és que els germans Duffer estaran molt involucrats. Sí, claro, van a ser els directors. Els germans Duffer jo crec que no sé si sí que s'han peleat un poc en Netflix perquè han firmat un nou acord amb Paramount. Sí, s'han picat un poc, la veritat. Sí, és que es van ficar pressa, els de Netflix. Ja, també, és que al final sempre n'hi ha... Ja, hosti, al final... Jo de veritat, antes de començar la sèrie, tiene un final acabat, home. Ja, però és que se ve que això ja no és tan culpa seva, perquè ells sempre han dit que ells dediquen molt de temps al guió i tal, perquè ells no són guionistes. Ells volien ser directors, no guionistes, però al final s'han vist obligats a ser guionistes també. I Netflix estava clavant després en que tragueren ja la 5ª temporada. Sí. I va pujar-la quan ells volien, quan Netflix volia, tenia que començar a gravar-la 2024, que és quan la van gravar. 2024-2025, entonces... Ho entenc. Però a mi m'agrada molt la primera part del final. Sí, la primera part està molt bé, la segona se m'ha de fer un poquet... I l'últim capítol ja és que... Ja, és que... No anem a comentar, però... No, jo dic l'últim capítol, però la primera part de l'últim capítol. Ja. A mi m'agrada. A mi la primera part de l'últim capítol m'agrada. m'agrada. A mi sí, però no sé. M'agrada molt la part en què quasi cau Steve. Claro. Això li dona un poc més de brilla, però és que maten al jefe final com si això fora derrotar un primer. A veure, això no és spoiler perquè se sap que al final el malo té que morir. Sí. Sempre mor. Sempre, quasi sempre. Però la cosa és que normalment fan una batalla èpica, no? Maten al malo en els últims moments. Bueno, l'últim capítol dura 2 hores i pico, 2 hores i 20 o per ahí. Maten a Vecna, que és el villano, en la primera hora, perquè és a 1 hora i 10 per ahí, i tot lo demés és despedida de personatges. A veure, jo entenc que necessiten dedicar-li temps a la despedida de personatges, perquè al final són 10 anys en la sèrie. Ja ves. 10 anys fent-la. Però, jolín, és que al final és tot despedida i tot...
A mi se fa un Bueno, poc pues, pesat. anem a deixar-ho a veure què passa. Solo vull dir que en la quarta temporada a mi m'ha deixat una sensació més de van a matar algú, Sí. que en la quinta és que no vull fer spoilers, però Ja, I això, no anem a entrar ara molt en tot el que ha passat i anem a deixar a veure què passa i quan se sàpiga més notícies ho tornarem a comentar al programa. Nosaltres estarem Vale. així comentant-ho. Ara jo volia saber, de Stranger Things, quina és la vostra cançó preferida per a començar o els que més us agraden? A mi m'agrada molt la de Never Ending Story, quan la canten ahí Dusty i Susie, m'encanta. Eixa part. Turn around. Look at what you see. A veure, jo crec que això és una de les que més diferents se fa perquè totes són cançons dels 80 que com la sèrie està ubicada en aquest moment històric, pues, les cançons són d'aquest moment i tal. Entonces, això està molt bé que no posa ninguna cançó que no estiga en l'època. Claro, actual, perquè no pega en la sèrie, no té sentit, no té coherència. Neverending Story també és una que, pas que no ho sàpiguen, perquè molta gent no ho sap, Neverending Story és la pel·lícula de La història interminable, però que molta gent la conegut per Stranger Things i no sabia que estava en la pel·lícula. Ai, jo m'acabo d'enterar, no sabia. La pel·lícula, o sea, la cançó l'han tret de la pel·lícula, que és La història interminable, en anglès Neverending Story. Entonces, el moment ese de Susie i Dustin, és que no l'han vist, no a fer spoiler, bàsicament estan cantant-la perquè a ells li agrada la pel·lícula i la cançó pues, és com la seva cançó preferida i tal. Entonces la canten junts. A veure, com vos dia, n'hi ha moltes de l'època i tal. Jo crec que la meva favorita seria o Running Up That Hill, a lo millor és un poc bàsica. Falling cold, I'd make a deal with God, and I'd get him to swap our place. Però jo crec que a mi és la que més m'agrada. A més, té la millor escena de tota la sèrie. La de Max, jo no vaig a fer spoiler per la gent que no l'ha vale, vist, ja sé però, quina és, ja sé quina però és, per mi és la millor escena de tota la sèrie. La cançó també està molt xula i tal. Està molt xula. I després, Should I Stay or Should I Go? Darling, you got to let me know. Should I stay or should I go? També molt bàsica, però també molt bona. Jo crec que aquesta cançó la coneix més gent per anuncis de cotxes que per a Stranger Things. Que va, pues, però sí, s'ha fet superconeguda. Jo m'acabo d'enterar que hi en Stranger Things. Jo no sabia que existia. jo la conec de la sèrie, però d'un anunci de cotxes. Jo al revés. Jo no el conec de Stranger Things, jo el conec d'anuncis de cotxes. Pues és una cançó del grup de The Clash que se duia molt en els 80. De fet, és una cançó que sabem que li agrada molt a Jonathan i a Will perquè The Clash és el grup favorit de Jonathan, entonces Jonathan sempre està escuchant música de The Clash i és un grup que apareix molt a la sèrie. I ara seguint, més avant vos comentaré més sobre esta polèmica, però per exemple, millor música, Stranger Things o Harry Potter? No, a veure, jo crec que no se poden comparar perquè principalment Harry Potter té un compositor que és John Williams i és un compositor famós, és conegut, i totes les cançons de Harry Potter les ha composat ell. En canvi, Stranger Things l'única cançó pròpia que té, a part de la intro, és Neverending Story perquè la van gravar i tal, i està en Spotify de fet, que és una cosa que han fet molt bé perquè molta gent l'escolta, jo m'he d'incluir, cantada per els dos actors, de Dustin i de Susie. Entonces, claro, aquestes són les dues úniques que contem Neverending Story que són seues, totes les demés són cançons de grupos de 80 i no tenen ninguna cançó pròpia a part de la intro, que està molt bé també, però no crec que se pugui comparar. Però bueno, si parlem de en compte de banda sonora que seria el que és Harry Potter, que té el tema de Hedwig, tots els temes de Harry, tot això, es comparem amb les cançons que posen Stranger Things. Imaginamos que són de la sèrie, pues no ho sé, a veure, són estils diferents. Per mi no és comparable. Les dues pel·lícules són d'una temàtica molt diferent, cada una té la seva essència. Harry ve d'un llibre, Stranger Things ve d'una sèrie que s'han fet i no estan ambientades en el mateix temps tampoc, perquè Howley, bueno, más o menos sí, no? En veritat, sí, se suposa que Harry Potter està més o menys sobre els 80 per ahí, 80, 90. Sí, més o menys per aquesta època, 80s, no? Sí, està... Nos fijemos en els cotxes i tal, també en Harry Potter. Hi ha mòbils i tot. Claro, també és el Regne Unit. El Regne Unit era molt diferent Regne Unit que Espanya, que
Estats Units, o sea... Stranger Things on se basa. Estados Unidos está en India, o sea, está en Hawkins, que es un pueblo de Indiana. Indiana, para los que no sabían, es un estado de Estados Unidos. Vale. Entonces, pues, es sobre Science 80 en Estados Unidos. Més o menys per Harry Potter. Harry Entonces- Potter seria més 2000, no? Pues no ho sé, a veure, se van rodar en el 2000 perquè les dates de quan van eixir les pel·lícules són més fàcils. Però és prou contemporani, no? És com Sí, dir, n'hi ha lo que pasa es que- cotxes, tecnologia i tot. En quina? En Stranger Things o en Harry Potter? Pero la película se sabe en quina... La película, no quan se roda. La película se sabe quan se roda. Sí, a veure, això és fàcil de recordar perquè la primera la van gravar en 2001. No, La segona 2002, 2000... Què? Me refereix que la pel·lícula com està ambientada, en quina... Ah, pues... Tu. Bueno, anem a descobrir-ho ara en directe, a veure. A veure, se suposa que està en l'època contemporània situada més o menys a principis dels 90 i finals, o sea, del 91 al 98. Anem a preguntar-li a l'expert. ¿En qué año se basa Harry Potter? La historia de Harry Potter transcurre principalmente entre 1991 y 1998, abarcando los 7 años de Harry en Hogwarts. ¿Te gustaría saber más sobre algún periodo en específico? Bueno, que sí, que és el mateix que Lo que havies dit tu. Sí, tiene sentido. Jo no vull dir res, jo no vull dir que soc més experta que Google en Harry Potter, però... No, ni res. Ni que fores tu la més experta. Per favor, Home, solo me sé dir que paraula tu per t'agrada. paraula d'absolutament totes les pel·lícules. Dir que a tu t'agrada Harry Potter, A mi? pensable, eh? Jo, en la vida. Bueno, De lo que estaven dient antes sobre que Harry Potter i Stranger Things no se podien comparar, o sea, vull dir que les dos tenen un estil de música molt diferent i que una és una banda sonora i l'altra se basa més en fer que la sèrie parega que estiga gravant els 80, que tinga molt d'ambient dels 80. Sí, a veure, jo crec que és exactament el que has dit tu, el que volia dir jo antes, sí. Perquè, a veure, n'hi ha que diferenciar entre música i banda sonora. La banda sonora, més concretament en Harry Potter, és una banda, una composició per orquestra. Perquè aquestes cançons no estan cantades per ningú, no és de rock, que és com el que passa en Stranger Things. És una cançó, o sea, són músiques compostes per orquestra, que és el que fa John Williams. Entonces, claro, és molt més, li dona el toque de màgia, més així, que necessita Harry Potter. Cada una s'adapta a lo que necessita cada sèrie. Stranger Things segurament si tu li poses un tema de Harry Potter en mitad d'una pelea de Demogorgons, pues molt de sentit no tindria. Home, el Hedwig's Theme, en mitad de la pelea igual. No. Bueno, alguna, si la segona part que més anima podria. Però estaria ahí. Però posar-li rock a Harry Potter, bueno, també quedaria bé. No, però No. tu a Harry Potter estan... És que són veure, molt diferents, perquè Harry Matant-se Potter en Voldemort en Ja, però- ACDC sonant, Però haurà quedat normalment molt quan bé. dius la música esta que són el tema de Hedwig, de Harry Potter, tal, és pues, la musiqueta mentre s'amplien com van en el castillo, les classes, el que fan en el seu dia a dia, tal. Però vull No te dir, suelen posar el tema de Hedwig en mitad d'una batalla amb Voldemort, saps? Home, però el que jo t'he dit, posar, per exemple, jo què sé, ACDC, jo què sé, Guns N' Roses, rock, en matant a Voldemort també podia quedar bé. Ja, però entonces La no magia queda se'n va. una escena tan èpica, saps? yo pensé Bueno, que de la bueno. música, o sea, que és molt important, tant banda sonora com música, perquè, a veure, tu, a millor per una banda sonora o per tal cançó, reconeixes a tal pel·lícula o tal sèrie. Entonces, per exemple, cada que s'escena Harry Potter, aunque una persona que no li agrade o no hagi vist Harry Potter sap que aquesta banda sonora és de Harry Potter. O, per exemple, que escolta Neverending Story sap que és Stranger Things, o la de Pirates del Caribe. Si la sents també, que també, tipus, si escoltes també Pirates del Caribe o altra pel·lícula que és molt famosa, pues tu la reconeixiries enseguida, aunque no l'hagis vist. i de lo que estaves dient tu, Rafa, antes, que si li ficares altra cançó a Harry Potter quan se pelea amb Voldemort, jo no estic d'acord perquè vull dir, li llevaria tota la màgia, li llevaria, no sé, la tensió que té de la banda, lo que, no sé, perquè a vegades, moltes vegades, la banda sonora és el que fa la peli. Ja estic d'acord Claro, també. la cosa de la escena és que és una escena èpica. Tu no li pots posar una cançó... La cosa també és que jo crec que si poses una cançó que és coneguda, és famosa, tu pots centrar més en la cançó. Però I podem en- fer la prova, per que estan en YouTube, vaig intentar editar una pel·li de Harry Potter i posar música de rock a veure com queda. Vale, però jo crec sincerament que
és que no pegarà, no té sentit. Home, no, però podia ser algo nou. Sí, i el que estava dient Neus antes de que la fea fa la cançó icònica, o sea, tu sents i se tema, jo crec que tu, encara que no sigues fan un poc loca com jo, i t'has vist totes les pel·lícules molt vegades, jo crec que tu ja pots reconèixer-lo simplement havent-lo, perquè a veure, si no l'has vist, pues, potser és un poc més difícil, però si l'has vist, encara que sigui una vegada, és el que estava parlant Rafa l'altre dia, va parlar d'això, de les... Sí, de bandes sonores, de bandes que per sonores cert, quasi totes eren de John Williams. Claro, també- és que John Williams és un compositor Com de un- bandes és- sonores és un déu. de pel·lícules que és increïble. Que parlant d'això, vaig a fer jo així una recomanació un poc friki. Per la gent que us agrada molt les bandes sonores de música, n'hi ha una orquestra que se diu FSO, pues que no la conegueu, és Film Symphony Orchestra, que bàsicament és una orquestra que fan bandes sonores de pel·lícules. Fan les músiques de bandes sonores i tal. Està xulíssim. És una orquestra com a tal que fa concerts en Espanya. De fet, crec que estaven fent una internacional, però no estic molt segura. No estic segura, de fet ho mire. I van per tota Espanya. El director de l'orquestra és valencià, de fet. Vale, pues mira, lo que vos dia era que el director de l'orquestra és Constantino Martínez Orts, que és valencià. I pues, ell va fundar l'orquestra esta, fa música de pel·lícules i fan normalment per temàtiques, fan xires i van traient, també fan discos, jo per exemple els tinc tots en CD per posar-los en el cotxe, està molt bé. Els podeu trobar en YouTube, tenen redes socials, en FSO el podeu trobar i si busqueu Film Symphony Orchestra també. Pues mira, han fet moltes xires. Per exemple, l'última que van fer, que ha sigut ara este any, 2025, jo he anat a veure-la, en octubre vingueren a València, jo ahí estava per veure-la. La feren era cartoon, era sobre sèries i pel·lis com de dibuixos animats, i serà més adaptat per xiquets. Han fet moltes xires de diferents temes, de diferents tipus de pel·lis. Entonces, està molt bé perquè va per tots els gustos, a lo millor a tu no t'agrada una concreta. Per exemple, la que van fer és la de Toon Story, la que han fet este 2025, i tenia pues, cançons així més per xiquets. Veus, jo quan vaig anar havia més xiquets que de normal. Perquè, clar, com són de Disney o de sèries de xiquets, pues, sí que la coneixen i fa gràcia perquè pues, tu l'estàs veient ahí. També tenen la gira de Fènix, que hi havia més pel·lícules així més èpiques. Genko, Krypton... Krypton, per exemple, era més de superhéroes. Han fet un muntó, perquè porten un muntó de temps en això. Se les dona superbé, o sea, veureu, és increïble. Al millor el concert dura 2 hores i se te passen en un moment. La munt està ahí i és com que te va... Bueno, ara no va fer tal, i te comença a donar pistes de quina és. I entonces la comença a tocar i tu enseguida certes quina és. Per això són super reconeixibles. Fem moltes de John Williams perquè és que és un compositor increïble. I de fet faré una gira especialment per John Williams. I és que són una flipada, o sigui, són increïbles. A part, una cosa que està molt bé d'això, o sigui, de la FSO, és que no són una orquestra com molt recta, no estan tots ahí sentats, són molt lliures. Entonces, tu veus i estan, per exemple, de percussió al fondo. Per exemple, en la de Toon Cartoon, havia un moment, crec que era Tom i Jerry, el típic de sonidos que se trenquen i tal, i trenquen coses. Pues tenien un poal ahí, i estaven en mitad de la cançó trencant plats i es tiran al piso. I claro, cauen en el poal, però el sonido, el soroll, claro, està molt xulo, se disfruta moltíssim. I jo, bueno, ja que estem parlant també un poc de lo que estàs dient antes de la música dels dibuixos animats, sí. Perquè també, per exemple, de cançons de Disney, aunque hi ha cançons que no te poden agradar, però hi ha cançons que són molt icòniques. Claro, per exemple, de La Sirenita, la de Pobres almas sin desgracia, i és icònica també. O, per exemple, també, a part d'una banda sonora que a mi m'agrada moltíssim, de fet la pel·lícula també m'encanta, que és la de Cómo entrenar a tu dragón. O sigui, la banda sonora és... Veus? I en el de Toon Cartoon la van tocar. Sí. De fet, aquesta cançó a mi m'encanta, i si no heu vist les pel·lícules, han fet enguany la de live action i vos les recomano molt. I també, gràcies per les recomanacions, Marta, jo ho escoltaré i els animes de més a escoltar-ho. Claro, podeu buscar en YouTube que tenen ells, pues fan vídeos i tal en l'orquestra. El que vull dir és que m'agrada molt perquè és molt liberal. Per exemple, feien una que fa un temps que no la toquen ninguna xira, però antes sempre la tocaven i era la cantina de Star Wars. Sabeu quina és? Sí. Vale, pues esta està molt bé perquè quan la toquen ells, sempre la toquen en plan... La gent que té la corda pues, se posa a ballar en
se posa a ballar en els instruments i a fer Com en la l'idiota i pel·lícula. comencen a alçar i a fer ruïdos. Està xulíssim. O sea, se disfruta un montón y es súper divertido, veureu. És increïble. Antes lo que has dit és trencar els plats en lo del concert en la gira que farem, que al fin i al cap tots hi ha un munt de coses que si tu gastes pot ser percussió, per exemple, que l'altre dia en música ens ensenyarem lo del martillo, està també lo de la peça esta de metal. Claro, la percussió és molt bona perquè tu En lo que siga pots fer algo. Pots fer música en lo que tu vulguis, en tot. Quan si Però la vulguis pegar percussió- contra la paret, vas obrir. Ara vos deixe, com vos havia promès, amb un edit de la batalla final de Harry Potter. Deixeu als comentaris què vos ha paregut i si vos agradaria que tornara a fer algun contingut aixina d'edits i si cregueu que realment casa bé Harry Potter en música rock. Bueno, això seria tot pel programa d'avui. Vos recorde que ara ja oficialment estem en YouTube, ja podeu buscar-nos, ja estem, tenim source, ja estem intentant editar ja els programes per poder pujar-los. De fet, el programa 8, l'anterior a este, ja està pujat i editat. Moltes gràcies a tots que més vau veure. I ara estem en procés d'editar els altres per poder pujar-los. Però bueno, hasta entonces, recordeu que estem en Radio Evols a la 1:30 i a les 10 de la nit i també estem en la vostra plataforma d'àudio preferida. Recordeu que en la pestanya de comunitat de YouTube us podeu posar propostes o en el correu que ells quan s'acaben els vídeos o algun comentari o algo. I també estem preparant algo especial per als 100 anys de la ràdio en València que van ser l'any passat, però estem preparant-nos algo especial per al programa. Bueno, i també volia dir-vos, havíem pensat fer algun programa de Harry Potter. El següent no serà, però si vos agrada mos ho digueu i ho tindrem en compte per fer-ho en el pròxim programa. Bueno, gràcies per escoltar-nos i bona setmana. Adeu.
Acabes d'escoltar Cultura a l'aire. Recorda que estrenem episodis nous tots els dilluns. A més, ens pots escoltar tots els dies a la 1:30 i a les 10 a Ràdio Èvols, o quan vulgues, a la teua plataforma preferida.